benvinguts a aquesta nova píndola elaborada i produïda pel cicle d'imatge i so del Coll i Rodés per commemorar el nostre 40è aniversari. Soc el Juanjo González i avui ens acompanyen tres persones molt interessants, molt de la casa, amb un munt d'anys d'experiència ja acumulada a les esquenes, tot i que no sou vells com jo, que ja estic jubilat. Els presento el Carles. Hola, Carles. Carles Soltés, del cicle d'hostaleria. El Rubén de Prado. Hola, Rubén. I el Didac Gómez. Hola, Didac. Molt bé. Tots ells tenen una vasta experiència en hostaleria i són pesos pesants, sens dubte, dels nostres cicles d'hostaleria. Expliqueu-me, des d'aquesta experiència que teniu ja, com eren aquelles primeres instal·lacions que us vau trobar quan vau venir, vau haver d'engegar tot? I és cert que al principi cuinàveu però no teníeu a qui servir-ho? És a dir, era menjar per no menjar? Així era, és veritat. De fet, aquelles instal·lacions, en un principi, eren com un taller de cuina per acabar de formar cuiners, no? Després es va llogar per l'Institut Ramon Coll i Rodés. Però en principi era una cuina i prou. I van estar, durant 3 anys, van estar fent només el que era un cicle de cuina, diguéssim. Abans que arribés el de serveis de restauració, allotjament, pastisseria, etc. Llavors, al principi sí que és veritat que el que es cuinava era per nosaltres. El primer any, amb en Ruben, quan vam començar, el que vam fer va ser això. Ostres, ens sobraven hores de lliure exposició que teníem, que podíem bé o aplicar-les en diferents mòduls o crear-ne un de nou. I vam crear un mòdul que era serveis en restauració. Que era un mòdul, eren poques hores, però que les tiraven amb un simulacre de menjador. Com si vinguessin de fora, que de fet, també m'han dit que la gent que ens venia eren o bé familiars o bé amics, perquè no hi havia publicitat, no ens coneixien gaire bé. Llavors sí que per poder emplenar aquell menjador i donar una mica de viabilitat al projecte, a un principi era així. Vull dir, gairebé ningú ens coneixia. I era un client molt exigent quan éreu vosaltres o quan era Pobres, la família? No. Molt bé. Com va rebre la resta de l'institut, els profes, fins i tot l'alumnat, l'arribada dels cuiners? Es van notar canvis? Al principi només ens veien als claustres. Llavors arribàvem aquí quan hi havia claustres i els professors no sabien ni qui érem. Llavors ens preguntaven, vosaltres qui sou? Som els del cicle, que estem allà a l'hotel. Vale, però no... Érem els grans desconeguts. No ens coneixia ningú. De fet, fins i tot alguna vegada m'hi havien preguntat que per qui treballava. Igual a la sala de profes, i tu per qui treballes? Ostres. Dono fe, perquè jo formava part aleshores del claustre i encara recordo, no? De dir, ostres, aquella gent sí que és una mica misteriosa, una mica... Sembla mentida, amb lo simpàtics que sou. No, però vam tindre bona rebuda, sempre. Vull dir, que vam... Sí, jo penso la relació, no? I qui sou i tal, i vull dir... Esclar, dius... La veritat que estàvem una mica apartats. Com ara. Quan el professorat després va anar coneixent el que era el cicle en si, vull dir, tant de cuina com de sala, inicialment, després ens van adoptar més, no? I ens van abraçar i ens van tenir amb ells perquè, clar, els hi donàvem de menjar, també, tot sigui. Exacte. Què va ser més difícil d'arrencar? Aconseguir material, convèncer les famílies, que els alumnes es posessin l'uniforme, no sé. Quines dificultats hi havia al començament? Bàsicament, posar l'espai, no? Perquè recordem que a les teòriques de l'hotel es fèiem el que eren habitacions. Habitacions de l'hotel que hi havia els llits, els treien, posaven taules i cadires, sense calefacció a l'hivern, que es pelaven de fred. Ja no hi havia res, i allà fèiem les classes teòriques. Sí. Al principi dius això, l'espai sobretot. Sí, principalment l'espai. El tema de l'alumnat, va venir de seguida, no? Penso jo. Inicialment a cuina sí que van començar sent poquets, quan van començar eren 18 o 20, no? El que venien de cuina només. I després, mica en mica, es va anar ampliant i fins ara que està a tope. De fet, deu ser molt gratificant. Des de fora ho és, la meva perspectiva des de fora, i ja dic que sí. Però deu ser molt gratificant, no?, començar a les Beceroles, quan estava tot encara per fer i tot ple de dificultats, i mirar-se ara, no?, amb el trajecte aconseguit. El que és interessant és que vam començar on estem ara, i era
com ell ha explicat en Carles, no? És veritat, és una tornada... I teníem això, a partir del mes d'abril ja no teníem aules perquè l'hotel obria i feia servir les aules com a habitació, llavors no teníem res. Vam estar després 10 anys que vam venir aquí a l'Evènia i ara tornant allà amb les obres i les reformes que s'han fet, tenir les nostres pròpies aules, que són aules nostres per tot el curs, i havent fet la pastisseria, el menjador, que ja no és el menjador que teníem en aquell moment, sinó que és el triple de gran, doncs ha sigut com, ostres, vam començar allà, hem tornat, el que era el nostre despatx ara són els lavabos, el que era la pastisseria són els despatxos. Nosaltres que vam viure, jo veig fotos a vegades de Facebook que te diu recuerda esto i sempre recordo fotos de Carles i jo allà i amb en Didac i dic, ostres, mira, la pastisseria Carles. Sí, no, clar, és maco veure això, tot el que hem evolucionat, que eren 25 persones i ara en som 140 allà. Com es gestiona la disciplina, la responsabilitat, fins i tot, dels joves en una cuina que ha de ser professional, si més no? Aviam, problemes amb ganivets no tenim. No ho dic per la... Els comporten i si hi ha alguna baralla no són amb ganivets. Són de plàstic. Sí, tenim. Però no, vull dir que és bastant semblant aquí. Llavors, nosaltres donem les nostres classes, tenim la nostra part teòrica. O sigui, no només arribem i estem a la cuina. Quan arribem, tot el que s'ha de fer a la cuina ho expliquem amb apunts, amb llibres, també donem anglès, donem IPO, o sigui, tenim totes assignatures teòriques, que per això necessitem les aules, i fem tota una part que és molt semblant a la que es fa aquí. Llavors hi ha la part pràctica, que sí que és diferent, no tenim llibres, com els de BioDJs, que en comptes d'això tenen càmeres i tal, doncs és una mica el mateix, no? Es gestiona d'aquesta manera i nosaltres tenim els nostres tècnics, professors tècnics i els més teòrics i allà estem convisquent entre tots i ens portem bé tots al final. Creieu que l'Institut ha ajudat a professionalitzar el turisme del nostre entorn, de Lloret en concret? Per suposat. Aquesta és la finalitat. Estava patint, dic, no? I tant que sí. Aquesta és la finalitat, sí. Per sort, portem ja, a veure, jo vaig arribar aquí el 2011 i ja hi havia 2 anys anteriors que ja estaven en marxa, no? Del 2009, potser. 2007 estava. El 7 ja hi havia. Doncs el 7 ja estaven aquí. Clar, del 7 fins ara han sortit moltíssimes promocions. I molts alumnes, moltíssims, s'han quedat aquí a la vila i estan treballant aquí i estan donant tot el seu saber a diferents entitats d'aquí del poble, no? Diferents hotels, restaurants, bars, cafeteries. I, vulguis o no, doncs jo penso que amb el que han après a l'escola, que el que fem nosaltres realment és una miqueta antiga escola, no? I partim de la base, de la base més forta, més rígida, i després ells, doncs, un cop arriben a l'empresa, s'acaben de formar i acaben de fer, o l'empresari els moldeja una miqueta, no? Perquè hem de pensar també que aquí fan 2 cursos, tampoc no surten aquí ni Ferran Adrià, ni Juli Solés, ni molt menys, no? Vull dir que el que fan és una base sòlida i a partir d'aquí, quan se'n van a l'empresa, s'acaben de moldejar. Però jo penso que sí que m'ha ajudat molt perquè, a veure, l'exemple està en que la gran majoria d'empresaris als quals han tingut algun alumne nostre ens ho han tornat a demanar, que els hi tornem a enviar gent, no per mancança, sinó per professionalitat, per saber estar. I el fet és que el 100% de l'alumnat dels nostres cicles tenen feina. I el que no treballa és perquè vol seguir estudiant, però normalment el 100% tenen feina. De fet, hi ha més demanda de personal que no pas l'oferta que podem donar nosaltres. Molt bé, doncs gràcies per la vostra assistència. Carles, Rubén, Didac, fins aquí la píndola gravada pels alumnes del cicle d'imatge i so per commemorar aquest 40è aniversari. Soc el Juanjo González i us convidem a que veieu la propera en aquest mateix plató. Gràcies.